ahir es va donar el tret de sortir del festival Sons del Món i així ho vam explicar per a tota Catalunya al programa de la xarxa Nex Estiu. Molt bona tarda, doncs sí, bé, tot a punt. De fet, fa uns moments hem vist les primeres corredisses de les fans que entraven aquí al recinte de la Ciutadella, que és on se celebra aquest 17è festival Sons del Món. És un dels festivals més importants de la Costa Brava i sobretot aquí a l'Alt Empordà. De fet, ens acompanya la regidora de Cultura, que és la Sílvia Ripoll. És molt important, no?, per un municipi com Roses. És molt important per Roses. Estic molt contenta de tornar doncs, a tenir aquest festival aquí per 17a vegada. És un espai doncs, molt bonic per gaudir doncs, en família i amb amics. Estem parlant que és un festival que acollirà fins a 28.000 persones. Ara, de moment, hi ha unes 20.000 entrades ja que estan venudes. És tot un èxit. Tot un èxit. Hi ha concerts que han penjat el cartell de sold out i esperem doncs, que tots siguin així. Sí, fantàstic. Doncs moltes gràcies, Sílvia. També ens acompanya avui en Xavi Pasqual. Si pots venir una mica cap aquí, ara està parlant amb les fans que han vingut d'aquí de Roses a veure Bisbal. Suposo que un festival que té el 80% d'aquestes entrades venudes, com ara dèiem amb la regidora, és tot un èxit ja. Sí, la veritat és que és com la millor arrencada que hem tingut a la història del festival. I bueno, pensem que el festival és un festival ja plenament consolidat, que la gent ho està esperant. A sobre, doncs, penso que el binomi Sons del Món amb Roses és un binomi d'èxit. Roses és una població que cada vegada atrau més turisme i més turisme doncs que necessita aquestes propostes culturals i és un turisme de qualitat que complementa molt bé amb la nostra proposta. Llavors, doncs, vaja, bé, avui comencem, que el clima ens aguanti i no sé, la gent que ens veu des de tot Catalunya, no?, que sàpiga que estem aquí i que pot venir a algun dels concerts en aquest meravellós village a aprendre alguna cosa, a veure concerts, a ballar, el que vulgui. Perfecte, doncs moltes gràcies per aquestes paraules. Nosaltres ens acomiadem i ho fem doncs, amb aquestes fans d'en David Bisbal que han portat les seves samarretes. Gaudirem avui d'aquest concert i estarem aquí seguint doncs, dia a dia tot el que passa en aquest festival. El Festival Sons del Món continua sent un referent cultural, combinant música de qualitat amb la bellesa paisatgística de Roses, amb una programació variada que s'estendrà durant diversos dies. L'esdeveniment promet oferir moments inolvidables per als assistents.